El pavelló de Can Noguera ha bullit aquest dissabte amb el derbi vallesà del club de bàsquet La Garriga contra el granollerspisos.com, un intens enfrontament que amb dos equips van patir fins al final, però que va acabar amb un 79-69 a favor dels garriguencs. Nosaltres avui era l'opció de seguir vius a la Lliga per poder aconseguir l'ascens. Si avui perdíem, doncs, la cosa es complicava. I bueno, s'havia plantejat amb el sentit que d'aquests quatre partits que ens quedaven, aquest era potser el més difícil, perquè són els líders, porten una molt bona dinàmica, i tot i que els havíem guanyat la primera volta, doncs, havíem de confirmar aquesta línia ascendent que portem. El partit molt divertit. Era un partit important per nosaltres, però crec que hem sabut estar a l'alçada d'un partit així. I el Granollers, al final, per moltes baixes que puguin tenir o gent que els pugui faltar, sempre és un rival perillós. I bueno, hem donat la talla i ens hem emportat la victòria. La jornada va començar amb un marcador molt ajustat i en alguns moments igualat, però els de la Garriga van anar allargant distàncies fins a arribar a una diferència de 10 punts. Els granollerins van anar al partit amb baixes i és que alguns dels jugadors de l'equip van anar a fer suport al sènior 1 a Saragossa. Això, afirmen, els va afectar en el joc i va ser un dels motius pels quals no van aconseguir endur-se la victòria. Bueno, era un partit que jugàvem amb ganes, que veníem preparant i no ens han sortit molt bé les coses, però bueno, ho hem intentat fins al final i hem acabat perdent, però bueno. Bueno, veníem també, no estàvem tot l'equip, hi havia uns quants jugant amb un altre equip del club i bueno, sobretot pues, aquesta falta de coordinació de que veníem també amb altres jugadors i tal. Les estrelles de la jornada van ser, sens dubte, Marc Subiracs, del Granollers, i Albert Ventosa, de la Garriga, sumant pels seus equips 22 i 19 punts, respectivament. Ara amb dos equips es preparen per encarar les pròximes jornades amb més ganes que mai. Bueno, pues amb ganes, portàvem bastantes ratxes seguides i ara pues, hem perdut, però no passa res. A seguir lluitant i a intentar quedar primers. Amb la mateixa il·lusió, amb la mateixa energia, a tope, ara a treballar la setmana que ve i a per la següent. Tot i la derrota, el club de bàsquet Granollers segueix sent el líder en la classificació, però la Garriga es troba en segona posició, només amb dos punts de diferència, i segueix apretant els granollerins per aconseguir el primer lloc.